Ah, perquè aquest va sense pantalons, el berro. Va! Perquè m'ha ensenyat la tita! Jugava en primera persona, vosaltres? No, no, sisplau. Ui, però tu ja has fet marxa enrere i girar el cap. Toc, Martí, t'estic veient. Martí, vols un tiro? Mira, que t'espero, eh? No! L'Àlex. No, l'Àlex no el veig. És maca aquesta pistola que tinc, eh? Però és la meva, no, Marçal? Però això és un Uzi. Uita, que estan ficant els goril·les, ara. Vinga, escolta. Mira la pistola. Entra, Martí, no sé com podràs, perquè aquest té només de dues places, però entra. Com es fa, Bernadette? On ets? Vete, ets a dalt, vale. I, és com anar al cotxe normal, eh? Quedes com la seva posició habitual. Ep! T'han matat! Ua. Tu m'has fet caure. Però si no ve bé. Al meu lloc. Però has vist com està el motor, això? Aquest cotxe no pot tirar. Però és que tu miri. Me l'arregles? Mm. Tu, Àlex, prou de disparar al sol, eh? Tu, va, que t'ho reto. Vale, va. Bé, Martí, bé. Dos cops més i ho tens. Ja està. Estàs fent els agujeros de velocitat. A veure si pots córrer més que el meu cotxe. Guapo, que ja té mazo. En sèrio, has agafat aquesta puta merda, Martí? Vale, anem a escalar la muntanya més alta o no? Àlex, no, eh? Com estàs veient? Sí. No, eh? Pistoles, no, eh? No s'ha sentit. No s'ha sentit. Àlex, no, eh? No, eh? Ui, he rebentat la pistola. Àlex, no, eh? Com agafes la pistola? Agafa la pistola molt malament, eh? Ja, Pere, et comporto el primer partit. Pilarín, tu, porta't bé, eh? Pilarín, tu també. Si no, mira què li passa al tio d'aquí davant. Espera. Àlex, agafes molt malament la pistola, eh? Vols dir que tens aquí el canell? Que sí? Ja, qui vol un tiro? Esteu demanant un tiro, tu, eh? Apa, aquí. Molt bé, pum, molt bé. Freestyle! Que la fotis, que la fotis mal. Martí, no em facis falta d'un tiro, eh? Però estic anant a la muntanya. Punta'm, Martí, punta'm, Martí. I el que xoqui, un tiro, vale? No! Tu, hijo. Tiro, eh, Martí? Mira, a la mà. No. No està esperant. Para, puto. Calla, tio, que s'ha apagat una pista. Helicòpter 1! Què dius, Topi? Us ha agafat per caigudes? Sí, sí. Com que per caigudes no, jo no entenc. No? Canvia d'arma, et dirà si tens per caigudes o no. No, no, ja t'hi ha. Martí, condueix el tiro, tu tiro. Martí, aquest control no està bé. Ara millor. Ep, què és això? Ah, estic fent servir la càmera de videovigilància. Què dius? Martí, costa de casa alguna noia. Vale. Tu és... No! Ajuda! Molt bé, t'has carregat. Ah, doncs sí que tinc paraquigudes. Tu, no sé què estic pitjant. Vés a agafar-lo. Merda, que hi ha la policia, Martí. On ets? Ja, per això, pots pujar aquí dalt d'aquest turó o no? Si et disparo amb reculls? Va, ja soc aquí. El Pueblo Paleta, anem al Pueblo Paleta aquell d'allà que la gent et dispara? Va. Va, nois! A matar gent! Tio, si vens aquí a l'offline està ple de gent i et dispara. Vale, és el nostre fortín ara. Ep! On? On? Ah, perquè aquest va sense pantalons, el berro! Ep! Va! Perquè m'ha ensenyat la tita! Aviam! Ara que... Ui, que et fot un tiro, Àlex! Ja, vinc, collons! Vine! Però que això és il·legal, Martí, en un joc d'aquest. Ui, sí! Què dius? Mira la tita! I els webs, aviam. Tu, que tenim la polis. Jo no. Ah, tu no! A mi m'estan seguint, agafa l'helicòpter. Jo li cardo llançamíssils, on és la policia? Corre. Va, tots amunt. Tu, però que jo no estic... Tu com estàs disparant, desgraciats, espereu-me! Diu, tots amunt i marxin sol, és així. Ah, tu, que és que has vist... Aquest l'Àlex és un traïdor. O sigui, però traïdor fondo, eh? Es vinc a recollir. A la part de darrere.
Va, que anem a buscar el Martín. Té arma o no? Anem a xocar contra aquest, no? Anem a xocar contra aquest. Contra qui? Ja és res. Espera, espera, espera. Ui, que malament que va. Va, de cap, contra... No, és el Marçal, ja està dins. Ui, ja veig, ja m'estic marejant amb la càmera primera persona. Hòstia, puta, Àlex, que malament que condueixes. És que m'he condut un helicòpter, Marçal. Ui, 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 ui. Te'l volia... T'he xocat? L'he xocat amb la cua? Ui, l'horitzen és tallat, eh? Ai, Àlex, Àlex, que no es matis, eh? Àlex, no es matis. No, no, estava podant l'arbre. Calma la puta, és normal, això que va fent amunt i avall. Què estàs tocant? Sí, perquè vas com d'equilibrar amb el joystick. A mi m'han deixat d'estar, tu. Pacatge, pacatge, Arcao! Però mor, no, per... Va, aquí pot arrescar-te. Estic per sortir d'aquí perquè m'estic manejant jo i el meu personatge. Hòstia, aquí pot arrescar-te, Martí. Que vas de cantó a cantó, tio. Què coi s'ha escaldant? Sisplau, a la que t'arren... Agafa un Martí. Crec que es quedarà una hòstia aquí on soc jo. A la que t'arren... Martí, Martí, no, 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 no. Que bé, que... Martí, aparta't que et mata. Martí, et mata. Ui. He saltat a l'últim moment. Ha sigut fet en aquest atrecat. Ho fa molt malament, eh. Va, ens anem tots, anem tots, eh? Però marca el mapa, que no sé on és. Jo marco jo, jo marco jo. Vale. No. Àlex, estàs anant enrere, què collons estàs... Estic anant amunt, Martí, perquè... Estan anant amunt, a la dreta, a l'esquerra, anant avall, estan anant a totes putes direccions, Martí. Porta fent això des que ha agafat l'helicòpter. Va, avall, avall, avall. Avall. Adiós, que no hi ha de lloc aquí. Ai. On és, exactament? Tu, pisos picados, va. Com es tira per aquí, Udes? Com es tira? Fitxa la X. M'ha de disparar, crec. M'ha de disparar. Ah, no, a mi m'ha anat amb la X. Tu, aquest en Martí vol anar ràpid, eh? Ha de ser el primer d'arribar-hi. Entrem en el meu o el de l'Àlex? El meu té un carrito de golf. Ep, carrito de golf, doncs. Doncs entrem al teu, perquè el meu no ho sé. No us mateu, però, eh? Aterrant. Ui, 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 ui. L'arbre. Ho he dit, eh? Està ple d'arbres, està... Juhu! He fet una tombarella? T'has suicidado. Apenas se ha notado, tu. Espera, ja sóc aquí. Ué. Mira, mira, Marçà. Hello there. Puc canviar la ràdio? No té ràdio. Doncs això, es mereix un tiro. Per què no puc disparar aquí? No sé, jo et porto cap allà que podràs disparar. Tens una màquina de pinball o no? Sí. I aquí a la dreta no hi ha res. Aquest nano, t'ho juro, està explicat tot, Martí. Que toni pel cul. Tracta't el cotxe? No. Ui, doncs no, quan t'enganxi. Què? Aquí és on t'has equivocat. Bona sort d'enganxar-me. Estic ben amagat, no em trobaràs mai més. Ah, tio! Martí, aprèn a conduir. Que té botxina! Aviam, aviam. No obren, eh? Sent reto, Àlex. Un cap a dins. Ai, ai, ai. Ep. Què dius? Un avió? I un cotxe ben parit. Aquest avió no es passa amb Michael, aquest és del l'altre. Apa! Adiós, primos. Tu, puja, el puto avió. Jo em quedo amb aquest cotxe, tu. Cagada. No està malament, la veritat. Anar fent maniobres. Tu, que té metralladora, aquest cotxe. Com collons t'he encardat? Subnormal. He deixat el meu aquí, no passa res. Vale. Molt bona sort, no hi passa. Aviam, surt, passa cap aquí, que vull intentar aixecar el vol amb aquesta miqueta de tros que hi ha. No puc pujar. Però crec que hi ha algú dins la casa, es va molt bé. Ja, és que els estem robant el cotxe, Martí, bon dia. Hòstia puta, no pitgis a la botzina, subnormal.
Ara sí que sabran que els està robant sí. El cotxe. Sí! Ja els tinc robant el puto avió. Però no passa per jo la porta. Jo crec que és millor que t'amaguis des d'aquí on sóc jo, Marçal. Ja, bueno, això no ho sabia, fins que... Ja... Si no, a males pots marxar amb el meu cotxe, val? On és? Estic aquí amb l'existència. Ai, la puta, no saps pas el que m'està costant, ficar-lo a posta. M'encanta! Àlex, vinc, que et foto tiros amb el cotxe. He colat l'avió, Martí. Mata aquell, mata-ho! Què? L'he matat jo, l'he matat jo! El presidente! No, he matat el presidente! Agafa-li la moto! Agafa-li la moto! Però que em fotran molts tiros, Martí! Que no, no vull agafar aquesta moto, no, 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 que tinc 4 estrelles. Aquest és millor cardar bombes, Martí. Oi, tal, jo el veig al minimapa. Oi, tal. Ah, si m'ho perdis. Ah, merda. Oi, tal. Què dius, però que aquest cotxe és imparable, tio. Deja de pitcanear-me, puto. Oye, puto. On és, on és, allà? L'ha passat de llarg. Però que aquest cotxe, tio, això què és? Saps pujar el tren? Allà, pugi tu i et miro. No, que jo tinc el cotxe. Va, salta. Cala la puta, que gairebé m'he mort. En els vagons plans hi pots pujar. La que vinguin els vagons plans, salta. Apa, gràcies, Martí.